Manolo Garrido conversa amb gent de la Llacuna. A gent de la Llacuna parlem de la Cavalcada de Reis. I ho fem amb el Joan Gol, que va ser del nucli fundacional de la Comissió de la Cavalcada de Reis de la Llacuna. Converses amb gent de la Llacuna. Se'n recorda, Joan, deia vostè que era l'any 1959, concretament, quan comença a cuinar-se tot això, no? Sí, diguem que llavors nosaltres, el jovent d'aquell moment, teníem molt la vora el que seria l'adolescència, on compartíem aquestes vivències d'il·lusió, de les ganes de que els reis arribessin a casa, que es traduïa en deixar unes sabates al balcó i esperàvem il·lusionats els paquets que l'endemà descobríem al balcó o a la finestra. I veto aquí que amb aquesta perspectiva de la Festa de Reis també simultàniament hi havia la situació de que molts nens, molts pares, parlaven de si anirien a veure la Cavalcada de Reis a Igualada, altres a Vilafranca, que són les capitals de comarca properes, no? I allò feia com despertava com una situació, diguem-ne, de desigualtat, no? Els que podien veure els reis, els que teníem l'il·lusió pels reis i no els veiem, i ve tu aquí que pensàvem, no?, compartit entre tots, que maco que aquí es pogués també tenir aquesta festa, no?, i tenir els reis propers i veure'ls i tocar-los. Veto aquí que la iniciativa partia d'aportar coses que ens semblaven ajustades a drets dels nens, dels infants, i també aquella il·lusió de fer coses i passar-t'ho bé, no? També hi havia aquesta barreja de una mica creativa, de dir, aviam si fóssim capaços nosaltres d'organitzar aquesta festa i seria maco pels nens. Va ser complicat, va ser difícil. La primera cavalcada formal, que és el 60? Sí, possiblement arribaria a acceptar que es cuinés aquesta idea com parlant-ne, perquè llavors diguem-ne que això també buscàvem complicitat amb el que en aquells moments era legalment possible de fer, perquè el règim que en aquell moment estàvem tenint, que tothom tenia, que era el règim, lògicament, de franquista, no permetia associar-se amb col·lectius si no foren coses molt properes a el que eren centres parroquials i assistides pel capellà en aquell moment, no? De manera que nosaltres ens vam posar també a parlar-ne amb el capellà d'aquella època. Col·laboració? Van trobar col·laboració? Sí, ell li va semblar bé la idea i ell era qui, per nosaltres, era la persona gran que dominava la possibilitat de lloguer de vestimenta i d'aportar coses i, a més, ens deixava el local, que llavors era els baixos de la rectoria. Un lloc que ara actualment està ocupat pel casal dels avis i són els baixos de l'actual ajuntament. Allà ens reuníem i efectivament ell va dir que això era viable i ja va estar, es va ser una forma de dir, molt bé, ja on caminem. Per part nostra, llavors suposava de dir què podem fer i és clar, el que podíem fer és dir, aviam, i aquests personatges que són els reis, qui ho farà? Ja no en parlaves amb la gent. Sí que havies d'assumir, compartit entre nosaltres, que si es feia això, a nosaltres ens tocava gairebé el deure, l'obligació, agafar el compromís de fer de personatges. Hi havia, suposo, també, Joan, una mena de misteri, no? De misteri compartit, de dir, jo no vull saber, però es fa, no? Jo no vull saber, però es fa, no? Oh, esclar, perquè tot allò era com també crear una mena d'expectativa que comportés aquesta sorpresa, també amb veus que la que venies a dir, algú deia, ah, que bé, altre deia, oh, vols dir que no serà una ximpleria, vols dir que això no serà un xeflis, i amb aquesta no portaves tampoc uns paràmetres i uns criteris de fer-ho perfecte, clar, de dir, què podem fer? Tant és així que la idea de dir la carrossa que ha de portar, per exemple, imagina't, no, carrosses no vam arribar ni parlant de carrosses, un carro que portarà els paquets, i aquest carro era un de tants carros que feia servir la pagesia per l'ajuda de les feines del camp, de l'agricultura. I bé, ja tens el carro, i el carro que havia anat tibat per un matxo o un cavall.
Molt bé, això ho aconseguirem demanant-ho amb algun... perquè gairebé la majoria de persones es dedicava a la pagesia i això clar, disposava. No hi haurà problema. Però què, aquest carro, vist així, doncs anàvem, i tres, tres que, persones que ens va agafar aquesta dèria, però tres persones que també, a més a més, havíem de fer la feina. No, suposava escapar-se als boscos propers i agafar boixos i cosa verda i guarnir aquell carro fins al punt que aquell carro ja no era un carro, era com una cosa voluminosa que anava tibada per un animal que ja dic, podia ser un macho o un cavall, i ja està, ja tenia un efecte que separava la idea de tenir un carro. No? I s'inspiraven la imaginació a l'hora de determinar com, no, com era? De les pel·lícules anaven a Igualada? No, perquè jo mateix, dic jo i els altres, em sembla que tampoc, no havíem assistit a les cavalcades aquestes de viles més importants. No. Ens imaginàvem, perquè teníem un record que alguna vegada, potser amb edat més adolescent, o més d'infantesa, havíem tingut la visió d'unes persones que havien, també ens explicaven que eren del poble, que se'ls havia escollit perquè eren alts, perquè eren... així se'ls havia posat com una mena de capa, poder feta per aquí algunes modistes, i havien fet aquell any de Reis. Mm-hmm. Però ni tan sols recordàvem què havien fet, era com imaginar-te'ls que havien anat o bé a l'església, i eren uns personatges que impressionaven, perquè era com dir... Home, els Reis no és una cosa imaginària. No, són aquests. I allò, saps, els veies com a corpulents i vistosos. Però no tenien cap més referent. L'altre era imaginar-te que arribaves i què vam fer. Doncs un cop guarnit aquest carro, i el cavall també havia de ser una persona que els conduís, no podies deixar que allò... I vam parlar amb una persona que era gran, i sí, es va prestar a fer aquesta feina, i però també, esclar, pensaves, bueno, no pot anar de cada dia, no pot anar amb la jaqueta o el jersei o la pallissa que es portava en aquest temps per protecció del fred, no. I s'ha de passar amb una vestimenta adequada, no? Llavors, doncs, què farem? Doncs aquesta persona, molt bé, el convocarem i un dia, a la vigília i al vespre, anirem a tal lloc, una casa propera al poble, però que no fos al centre, no? que els Reis no poguessin, que no arribessin del mig, sinó que arribessin una mica de fora. Allà ens acollien, i allà també vam parlar amb una persona que poder aquell temps la consideràvem com a més espavilada, i havia deixat mostres de que havia sigut dibuixant o pintor, i aquella persona que en aquell moment tenia el títol de químic i era proper a una empresa de tocars d'aquí al poble, era el que vam dir que si ens ajudaria amb aquells llanços. El Rei Blanc era blanc enfarinat com si fos enfarinat, vull dir, blanc de blanc. De farina a farina. Sí, el marró, el Rei Ros era color marró, perquè era com sucar batut, no? A la pintura, sí, i el negre era negre. Per tant, així ens era de simple la idea de com anaven els Reis. Uh-huh. A més, jo vull suposar, ho veig des de la perspectiva, que aquesta persona, que era molt amable, es prestava bé, ell també disfrutava. Perquè hi va haver un dels anys, ell agafava aquells suros que els cremava i pintaven de negre, però es feia, i després aquesta persona que ens acollia a la casa, una senyora molt amable, que quan posem pel cas ens faltava una capa, agafava unes estovalles que tibava de per allà, que els semblava que d'això, ens la posava per aquí sobre les espatlles, ens hi feia un nus i anàvem guarnits. Perfecte. D'aquesta senzillesa, amb aquesta senzillesa tan blava, inclús aquesta persona que va anar ataviada per conduir el carro, que també hi posàvem unes capses que podien ser paquets simulats i altres que algú de confiança ens deia, mira, això porteu pels meus nens, doncs aquest el vam guarnir amb el que era una vesta d'uns portants del Sant Crist, que és com una sotana negra, més baix, i llavors, és clar, veient aquella forma, aquell moment en què al cap no hi portava res algú, aquí tinc una gorra que van fer servir els meus nens per fer el cap d'any, i se li posava, encascatava una gorra com de capità de barco, que de paper, molt senzilla, i d'aquella manera sortia aquella persona fent
fent un personatge que era el conductor del carro. I clar, arriba el moment de la cavalcada i la recepció de la gent, és a dir, quan la gent es troba els Reis pels carrers... Vam arribar d'una manera tan simple que era com dir, comencem a caminar i anem entrant. No cap cosa sumptuosa ni avisada, ni quan ens van allà a la plaça, com que ja es havia dit, o llavors hi havia un pregoner que feia els pregons. Es fa saber que arriba el Reis. Això. I vam arribar així, d'aquesta manera. Recordo que aquella època també se'ns va plantejar el poder, diguem-ne, vestir la comitiva reial, diguem-ho així, amb una mica de música. Mm. I a dalt de l'Ajuntament, que hi havia dependències diverses, encara hi havia un quarto on s'hi havien quedat arraconades unes cornetes de quan la Guerra Civil, sí. I també allà hi havien barrejats, hi havien tambors, alguns tambors, perquè quan hi havia aquell espit més patriòtic nacional, doncs sí. Veig aquí que els ajuntaments devien tenir aquesta reserva de coses, no? Els vam demanar, ens van dir sí, feu-les servir, i algú del poble que havia fet el servei militar amb el departament, diguéssim, de cornetes o musical de que prometia l'exèrcit, doncs sabia tocar més o menys. I l'altre també, que havia anat casualment allà, llavors vam, diguem-ne, fitxar aquestes persones, que potser eren ja més grans, i d'aquesta manera es feia un soroll. No dic ni música, sorolls, perquè el que havia fet el servei era ja, li quedava enllà, i llavors aquestes trompetes eren, ja portaven 30 anys, amb rovells i coses que d'això tampoc... Acompanyava... Cosa musical, a més el repicar dels timbals sempre és com aparatós i diguem-ne, ens obria el pas. De manera que ens presentàvem aquí, recordo que fèiem cap aquí a l'església, el capellà l'obríem, entràvem dins i la gent, bueno, i nosaltres doncs allà es feia, recordo que volent, diguem-ne, ampliar una mica l'acte en si, el capellà ens donava una imatge del nen Jesús i la donava, el rei la donava allà a adorar a la gent que anaven passant i, diguem-ne, tenien l'oportunitat de veure els Reis a la vora. I, és clar, els nens esturats allà amb unes mirades d'esglai, vam aconseguir el resultat que pretés. Perquè, clar, els nens miraven els Reis, no entregaven cap carta als Reis. Hi ha un moment en què sí que hi ha una interactuació entre els Reis i els nens. Sí, però poca cosa, eh? No havíem après encara. Allò es començava, diguéssim, a iniciar d'una forma precària. No hi havia un guió que alguna persona poder més diguem-ne, experimentada perquè venia d'aquí d'allà. No, era una cosa que naixia de tota la ignorància nostra, acompanyada de moltes ganes de fer les coses i molta il·lusió. Gens endreçat per una cosa ordenada que alguns digués, home, s'ha de fer així, s'ha de fer així. No, en aquell moment els nens ja havien escrit la carta segurament a casa seva i l'havien deixar allà on els pares consideraven, mira, deixes aquí amb el tió i ja s'encarregarà. No hi havia cap cosa. Això va venir després. Sí. Quan és el moment quan els Reis determinen que han de passar casa per casa per entregar els regals? Perquè això també va ser un gran canvi molt determinant, no? Sí. Esperessin els Reis físicament, no que es trobin els regals l'endemà. Això va ser un canvi sensacional. Sí, va ser un canvi sensacional, no? Sí, un canvi que va, diguem-ne, trasbalsar, però per bé, les situacions aquestes. I això va passar per un moment en què aquesta festa, que es va repetir 2 anys, hi va haver una aturada necessària perquè aquestes persones que vam començar ens va tocar anar el mateix any a fer el servei militar. Per tant, no sabia dir si van ser 1 any o 2, que aquí no hi van haver Reis. No hi va haver algú el Reis que... feia la mili. Sí, el Reis feia la mili. Sí, dit així, sí. Ens tocava fer la mili i, per tant, allò va quedar en aquest espai de 8. Llavors, al tornar a incorporar-nos, la cosa va continuar amb la mateixa idea, però llavors recordo que li vam voler donar una consistència, que la cosa ja no depengués només de nosaltres tres, que sí que és veritat que vam haver de fer de personatges potser 3 anys, però llavors ens va semblar que això havia d'agafar més pes, que havia d'agafar una consistència, sobretot d'inici, i vam anar a buscar, recordo bé que jo tenia també unes
persones que jo admirava, que eren en una edat que ens sobrepassava, però que els veies com a referent de gent sensata i il·lusionada i que podia emparar aquesta idea inicial nostra, no? I llavors els vam avisar tots, ells van accedir, perquè també suposo que també dintre de tots, ara, per cert, la majoria d'aquestes persones ja són mortes, però llavors encara conservaven la il·lusió, diferent de nosaltres, poder més madura, més centrada, però els hi va venir de gust fer. I es va formar una comissió de 7 o 8 persones i que es va posar com una mena d'ordre les coses, no? D'allà van sortir idees com la de tenir un vestuari propi, perquè pensa que quan el capellà ens llogava aquest vestuari era una caixa que arribava pel recader d'aquell moment, obries i allò, no sé què era l'olor, però era com de sotal, com d'aquests desinfectants de naftalina. Sí, però una cosa increïble, com de dir... Desagradable. Sí, bueno, desagradable o... Era el que hi era, no? O era, però és que les cases tenien molta de càmfora, vull dir que totes les robes d'aquell temps... Bueno, total, una cosa desinfectant. I aquella cosa de dir, aviam què ens porten, algun any et tocava, jo què sé, un vestuari que estava sergit i no massa en condicions, perquè suposo que el capellà buscava també uns preus més assequibles, no? I veteu aquí que a la reunió que es feia també a l'empara de la casa de la rectoria, allà va sortir aquesta idea, o vam creure en aquesta necessitat de tenir un vestuari propi. Uh-huh. Llavors, a dins de la comissió hi havia persones que en aquell moment... recordem algunes que potser algú que tenia un negoci a Barcelona en aquell moment li anava bé i no tenia, en reparo, en aportar, a avançar diners per fer allò. I vam anar a Barcelona algun dia, a unes persones de la comissió, i vam anar a buscar per allà dins d'on ens havia indicat, sobretot a la Barcelona Vella, aquells llocs on es feien... uns sastres que es dedicaven a fer roba teatral i allà vam encarregar el vestuari. Va ser un pas important perquè a partir d'aquí, doncs allò, esclar, els Reis d'aquí doncs ja van tenir un vestuari més sumptuós que impressionava i que allò que ja anava més en sèrio, no? Amb empaque, no? Allò que diuen amb empaque, no? Sí, perquè a més a més això anava també acompanyat de que dintre d'aquestes persones doncs hi van haver gent que formaven part, diguéssim, de la colla inicial i, i podríem dir de la pròpia junta de la comissió, que es van assumir el paper de fer de maquilladors, no? I aquesta gent que actualment encara hi ha que actuen, encara estan vigents amb aquesta comissió, doncs feien la seva feina, però amb molta il·lusió i, a més, creant coses innovadores, no? Aquell moment teníem que els pobles propers, les viles propers, fent aquesta festa, i poder, perquè hi participava molta més gent, podríem dir que la majoria de, diguem-ne, patges d'ajudants dels Reis, aquests patges que acostumaven a ser sempre, diguem-ne, del Senegal, africans, negres, se'ls feia, se'ls diguéssim, maquillava a pistola de pintar, a pistola d'aire. I llavors doncs, es feien servir uns productes que algun any ens els vam copiar i vam crear uns Reis que semblaven estàtues de guix, perquè era com una cosa que la que s'assecava totalment mate i es convertia el rostre, en aquest cas dels Reis, en imatges de guix sense vida. Llavors, des d'aquí hi va haver persones, diguem-ne, que espavilades i com amb ganes d'innovar, que van crear una mescla i un maquillatge que tenia les cares més naturals. El negre no era el negre, sinó que era aquest moreno intens, però a més amb un llustre satinat que els feia molt reals. Superàvem, vam tenir la sensació que superàvem aquestes carrosses, aquestes arribades de Reis amb una sumptuositat, però que la imatge dels Reis aquí veies una persona que semblava que era autèntica, així, i ho dic sense cap vanitat, però estàvem orgullosos de crear uns personatges molt propers a la realitat. Però van passar uns anys, ja pensa que enguany se celebren els 50 anys de la creació del personatge del Patge Faruc. Correcte. Que fins a llavors hi havia aquest espai buit i es vam crear aquest personatge que era el Patge i que el dia 1 de gener venia aquí,
s'asseia, arribava també amb una mica d'una comitiva una mica sumptuosa, perquè portava, llavors arribava, acostumava a arribar amb cavalls, sempre. Les arribades dels reis, el primer any va ser a peu, nosaltres a peu, perquè com reis acabats de néixer i molt pobres, i després ja vam tenir cavalls. Deia vostè que el patge Faruc arriba l'any 73, sí. I a partir d'aquest moment ja comença un altre, un bueno, altre i punt, també, punt. I també per part de la Junta de la Comissió es crea, es va fer una inversió que ara pot semblar no massa, però que llavors déu-n'hi-do, de 100.000 pessetes per tenir una banda. No t'he explicat que abans la cosa musical venia d'aquestes cornetes que havien sigut de la flange franquista, i després el suport que teníem d'una banda que era d'aquí Vilanova del Camí, que era, hi havia un tracte proper, amistós, i aquella persona ens portava la seva banda, que era de la Creu Roja, aquí, assistir la comitiva d'aquí. Però què passava? Que ells també ho celebraven i per tant nosaltres havíem d'esperar la coincidència horària. Però és clar, això no es podia mantenir. Hi havia anys que ens deien, oi, aquest any ja sortíem a les 8 d'aquí i llavors aquí dalt serem allà a les 9:15. Es feia com molt, molt incòmode o impossible. Quan es va fer aquesta inversió d'instruments, aquí també hi havia també una mena de com de il·lusió en crear aquest sentit musical. Inclús la banda va arribar a uns nivells de, ara ho dic entre cometes, de perfecció, que la banda musical que es va crear aquí i que partia d'aquesta idea d'acompanyar els reis es va donar com una mena d'impuls de musical, que els participants, a l'un li va interessar tocar el saxo, l'altre el trombó de vares, l'altre la corneta, i es va fer una banda que de debò, hi va haver un moment que recordava aquestes bandes d'aquí, les Terres de l'Ebre, que acompanyen moltes festes majors, sí. I era un goig a l'arribada dels reis en aquell moment. I amb el pas del temps, que la gent de la Llacuna es feia seva, la cavalcada es feia, sí. I participava d'una manera activa, d'una manera passiva, sempre, també, no? Sempre. És a dir, que hi ha un moment en què el poble el fa seu, o sigui, sí, el fa seu. Sí, i tant. És una il·lusió que es té només aquest moment a la vida i mai més, i que no tenim cap dret a que això se'ls hi espatlli. Aquí veus els nens, els infants, que no saben ni què els hi passa, i també hi veus els pares i els avis, amb aquesta companyia d'una il·lusió que sembla que no tingui mesura. Això anem a preguntar-li. 60 anys després, vostè contempla la Festa de Reis, la cavalcada, veu la mateixa il·lusió amb els ulls dels nens, de les nenes, dels pares, o ha canviat també la societat i això també ha canviat? O vostè no nota aquest canvi? Jo diria que amb mentalitat de l'infant, d'aquell nen que treu els ulls, que obre els ulls a la vida i que s'il·lusiona i que ha mamat aquesta història que li ve dels pares i que tots encara poder recordem l'emoció que ens feia destapar un paquet on ens hi sortia o bé una jaqueta, parlo dels meus anys, o bé unes sabates noves, o bé un lloc on hi havia els tins de pintar a l'escola, no? No masses més fantasies, o jo què sé. Vull dir, això situa una diferència, però la il·lusió, aquella cosa de que a dins el nen espera els reis i que els veu amb il·lusió i que no veu res més que un personatge que li porta il·lusió, diria que és la mateixa. El Joan Gol, amb un grup de persones més, va posar en marxa, això fa l'any 59-60, la cavalcada de Reis. I el Joan Gol, com contempla la cavalcada? És a dir, com espectador, sí. Com ho veu? Jo ho veu amb vitalitat? Ho veu amb força? És a dir, diu, orgull i satisfacció absoluta? Sí. Ha sigut, entre tot plegat, sempre hi ha situacions en què pensa que hi va haver uns anys en què la gent de la comissió, gent grans que tenim altres ocupacions, un dia determinat dèiem, bé, això s'ha de costejar, i ens n'anàvem 4 o 5 o 6 persones deixant les feines de cadascú, i ens anàvem, poso pel cas perquè me'n recordo perfectament, a Sant Sadurní d'Anoia, i se'ns acudia anar allà on veiem una cava, un lloc que anàvem allà a demanar col·laboració. Amb allò es feia una rifa d'una panera espectacular, on també
i col·laboraven aportacions d'establiments d'aquí, de manera que era una manera, i amb allò, venent-lo, venent els números amb els respectius establiments d'aquí, feies doncs, uns diners que et servien per fer front a despeses, no? Era la nostra font d'ingressos. Algun any hi havíem afegit aquell temps, jo que sé, un transistor més, perquè fos la cosa més atractiva, perquè això que ara està tan assumit, llavors no era tampoc, i algun any podia haver una televisió, que, bueno, tal que era una aparent espectacular que venia amb els números. I a vegades, perquè les demandes que fèiem amb els ajuntaments d'aquell moment, no sempre trobaves una recepció ni per cap regidoria de cultura, ja hi havia una actitud, diguéssim, amable, simpàtica, d'aprovació, però no volguem dir sí, molt bé, però no demaneu res que no tenim. Havies de buscar-te la vida, diguem-ho així, no? Entre aquestes coses que m'ho has preguntat abans, hi va haver també el fet de dir, va, fem les coses bé i farem un dia en què rebrem els encàrrecs, entre cometes, dels pares i els donem a canvi un rebut, un etiquet que ens servirà perquè ell tingui com a comprovant d'un paquet que ens entrega i efectivament allò es va posar en pràctica i la gent ens va fer confiança i sí, ens aportaven amb un previ, diguéssim, donatiu d'aportació per aquesta feina uns paquets que després volien que el rei passés a casa. Pensa que els començaments els reis anaven, cosa que nosaltres mateixos dèiem, però a quin lloc pot ser això? Ha de ser un privilegi que et vinguin tres reis, anaven tres reis a cada casa. Que aquell temps les cases, amb actitud generosa, ja ens havien preparat l'anís, la mistela, la coca, els polvorons, aquí i allà, i sempre quedaven bé, de tal manera que aquesta comitiva, que allà una matinada encara donava tot pel poble, i tard, havien despertar els nens a vegades, doncs la comitiva s'ha de dir, i ho hem de confessar, anàvem que ja... Contents, feliços. Ja et dic, a cada casa hi havia aquesta mena de recepció molt amable i que et feia un llet si no ho comparties, no? Doncs per tant, allà les galetes i la coca i els torrons i la mistela i aquest és blanc, aquest és negre, bueno... Era com una cosa... Escolti, senyor Gol, per la seva experiència, per les seves vivències, que ha viscut de tots colors també amb el tema de la cavalcada, té vida, és a dir, té continuïtat, té força, té recorregut. Vostè ara veu com funciona la cavalcada, evidentment hi ha altres paràmetres, hi ha més recursos, hi ha més voluntat, hi ha més organització, és un altre moment. Té força? Ara m'ho dius en un moment en què jo, que fa un any vaig dir que deixava el meu càrrec, que l'havia tingut des d'aquest trajecte de 50 anys, i que per circumstàncies el deixava. Però des de la situació de la reserva, m'adono que està en molt bones mans, de debò. Els relleus han sigut, diguéssim, bueno, tots aquests relleus han sigut conviscuts, vam fer el cinquantenari, que va ser una festa apoteògica, va ser una entrega, va ser un acte que per ser el poble va ser un acte del que ens sentim tots orgullosos. Es van recuperar amb paciència les fotografies que la gent guardava des d'aquells inicis i es va fer una exposició que la vam fer aquí a el que seria una dependència de l'Església, que el capellà també ens va cedir desinteressadament i va col·laborar molt, 800 o 900 fotografies que van ser la història i que la gent ho va disfrutar molt perquè era com veure's infant o veure com a pare molt novell, veure aquells reis i veure aquelles situacions que va ser... va commoure la consciència de molta gent, no? Gent que hi trobava una connexió afectuosa i molt vital, veient-se allà, i es va fer una festassa. Van col·laborar les nenes que havien fet de les majorets que acompanyaven la banda i que ara ja eren dones casades i van voler aportar les seves experiències i tot formava part d'un record on s'hi barrejava la infantesa viscuda per cadascú, la solemnitat en què vam poder organitzar això perquè això ens sobrepassava
les possibilitats econòmiques nostres, però vam tenir la sort que una empresa propera aquí, de la gestió de benzines de per aquí a Miralles, vull dir, ho dic també amb actitud agraïda, perquè van estar de difeu i ens van cobrir totes les despeses, vull dir, van ser persones molt properes, van fer uns àlbums recopilatoris que es van posar a la venda de la gent, es van fer unes cartelleres, es va fer una festassa, es va oferir a la gent que havien vingut aquí a la celebració, els va oferir un vermut esplèndid, una cosa, va ser una festa compartida, disfrutada per tot, perquè allà, vulguis que no, aquest entorn de la infantesa dels nens petits, hi ha una sensibilitat molt potent de pares, avis, germans, tietes, tiets, és com si dedicant-te amb els infants tinguessis la simpatia de molta gent, perquè és la part fràgil que tenim tots, no? Els reis arriben a les cases o el nen destapa i des de l'avi que plora i el pare que s'emociona i hi ha com un contingut que va més enllà d'aquest resultat tan sintètic de dir un paquet que l'obre. No, hi ha unes emocions, no? És com dir, toques la fibra sensible de la gent. I d'aquí ve que des de la comissió ens hem agafat molt seriosament aquesta idea de dir, aquests nens, que ara són uns, l'any que ve seran uns altres, i després seran uns altres, i sempre és així, no els hi falti mai aquest dia d'il·lusió. I vet aquí que això ara està, ara en són dipositaris altres relleus de la comissió que s'agafen amb molta il·lusió aquesta idea de fer aquesta festa molt consolidada. Que no quedi, saps, allò mancada de recursos i que estigui bé. I l'un proposa, doncs, si aquest any fem una altra mena de carrossa, l'altre si féssim un vestit així. Hi ha aquestes inquietuds que jo des de fora me n'adono i em fa, de debò que em fa molt feliç, però que veig que això ha caigut en molt bon relleu. Perfecte. Em permet una darrera qüestió personal. El seu rei preferit? No, el meu rei preferit, saps què passa? Que jo ens va tocar, no, ja dic que ens va tocar com una mena d'obligació, compromís, no, sí. No era que, oh, quina il·lusió, no. O sigui, no. Vostè era molt amic de quin rei? Ah, jo m'he de fer de tots tres reis, I diguem-ne, poder el negre, com que era com una mica estrany per mi, és el que vaig fer. El personatge i jo vam fer més proximitat, perquè em va semblar que jo veure'm de negre era com una cosa com molt, molt estranya, no? Però va ser aquell personatge amable per mi. I també t'haig de dir que des de... Jo, bueno, ara és una cosa que no és una veritat meva, perquè ho haig d'explicar, perquè és sempre em van donar els altres companys de la comissió els atributs perquè busqués els personatges. I ells també vam arribar a la conveniència de que ni ells em podien preguntar a mi qui era. Per tant, no, això ja em va complaure, perquè... Discreció absoluta, no? Discreció absoluta. Tant és així que ells no ho sabien i no em preguntava ningú. I això va ser una cosa que per una banda ha fet sempre molta gràcia, ha sigut com molt, molt resultant, no? Perquè aquesta sorpresa és important per la gent. I tant. No és el mateix dir és que hi ha el Manolo que fa el rei blanc o dir qui és aquell. És la màgia, és la màgia, és la màgia, és la màgia. I inclús, i ho intercalo com a anècdota, amb alguna família havia fet una complicitat de dir, si vols, tu i jo, quan jo et contractava com a personatge, deia, si vols, no ho sabrà ni la teva dona. I què podem fer? I en algun cas, algú d'aquests, volent crear una sorpresa impressionant, va dir a la seva dona, aquest any no hi podré ser per Reis. I es va armar un cristo. Aquella família que allò va passar va transcendir, perquè esclar, després sí, però volguent fer una sorpresa, com ja, si ja, ja, ja. Es va complicar la pel·lícula. Es va complicar, que diu, Déu meu, una cosa que l'anàvem a fer. Bueno, per sort es va arreglar i tot va anar bé.
Però tot plegat, inclús t'haig de dir que aquesta comissió d'aquí a la Llacuna, als seus inicis va tenir com una dedicació, una part dèbil però penso positiva, en què ens hem sentit molt propers a fer com diria, com una actuació social que passava per dir cada any aquests tres reis, inclús recordo els primers anys, havíem anat a fer visites a l'asil d'acolliment d'avis a Igualada. Llavors només hi havia com a residència l'asil, que se'n deia, no? I havíem anat els tres reis, amb persones de la comissió, a fer una visita a la gent allà, donar-los aquesta visita amable que podia ser en dies en què allà doncs, observaves molta solitud i molta tristesa, però hi anàvem també. I qui diu així, els tres reis havien fet homenatges a les persones grans del poble. A banda d'això, també ens va semblar que ens era bona la possibilitat de donar a conèixer les entitats culturals del poble, de manera que els reis sempre portaven alguna cosa o altra a les entitats. És la força de la història, la força de les vivències de la cavalcada de Reis de la Llacuna. I avui hem fet aquest recorregut, aquest passeig per la història, i ho hem fet de la mà del Joan Gol, el que vull agrair-li precisament que s'hagi acompanyat amb aquest passeig per la història, per les seves vivències. Joan, gràcies per compartir aquesta estona i enhorabona per la feina de vostè i de tants i tants i tants i tants, i tants persones que han participat al llarg de la història de la cavalcada, que fa possible que aquest any 23 també tenim cavalcada i que la gent... Sí, ha sigut un plaer, molt amable, Manol. Moltes gràcies a tu. Moltíssima sort i gràcies. A tu. Gent de la Llacuna, parlant de la vida amb Manolo Garrido.